Senyor secretari, podem començar la sessió. Bien. El primer punto es la aprobación del acta de la sesión anterior. Alguna qüestió a l'acte? No. Doncs passem a votació. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto es la aprobación, si procede, del proyecto de obra, cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol, expediente de contratación, pliego de cláusulas administrativas particulares y delegación de competencias en la tramitación del expediente administrativo. Como es un asunto no dictaminado, vamos a ratificar en primer lugar la inclusión del punto. Votem la inclusió del punt en el pleno. Por favor. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. Bien. La propuesta es la siguiente. En primer lugar, aprobar el proyecto de la obra, cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol. Segundo, aprobar el expediente tramitado para la contratación descrita. Tercero, autorizar el gasto correspondiente por el importe del presupuesto del contrato con cargo a la partida 342622 del presupuesto vigente. Cuarto, designar como técnico director de la obra indicada al arquitecto municipal don Óscar Terrasa Sales. Quinto, acordar la apertura del procedimiento negociado con publicidad para la contratación de la obra, cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol, de acuerdo con lo establecido en el artículo 171d del texto refundido de la Ley de Contratos del Sector Público. Sexto, aprobar el pliego de cláusulas administrativas particulares que han de regir el procedimiento negociado con publicidad para la adjudicación de la obra, cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol. Séptimo, solicitar oferta de empresas capacitadas para la realización del objeto del contrato en los términos recogidos en el pliego de condiciones y en el artículo 177.2 del texto refundido de la Ley de Contratos. Octavo, delegar en la alcaldía, de conformidad con lo establecido en el artículo 51.2 del texto refundido y la cláusula tercera del pliego de cláusulas administrativas particulares, y a fin de agilizar la tramitación del expediente de contratación de la obra objeto de este procedimiento, las competencias y facultades atribuidas al órgano de contratación en el texto refundido de la Ley de Contratos en la tramitación del expediente de contratación relativo al presente contrato, con excepción de la adjudicación del mismo, que en todo caso deberá efectuarse por el Pleno como órgano de contratación. Alguna intervenció? Jo sí, una pregunta. És més que res un dubte. En l'expedient posa que el pressupost de licitació són 250.000 euros i el de coneixement de l'administració 268.000 euros. Entonces, la pregunta és, ¿esos diners els assumís l'Ajuntament? Bueno, es que el presupuesto de licitación es lo que se refiere a la obra. El de conocimiento de la administración incluye los honorarios. Los honorarios los tiene que asumir el ayuntamiento. Los honorarios técnicos de dirección de obra. Eso entra dins de la partida esta. Eso no está dentro de los 250.000. Això s'ha mandat. Vàrem fer la pregunta a Diputació si ens admitien el que les despeses d'honoraris i tot això poguera incluir-se dins de lo que era el projecte i ens contestaren que no. Entonces, ¿esos diners se posen en una altra partida o sí. I d'on se trauen els diners pels honoraris? De la partida de técnicos de estudios y proyectos técnicos de trabajos. Sí, volíem saber si s'ha comentat o s'ha demanat l'opinió tant del club de bàsquet com el de futbol respecte al projecte este. Si s'ha demanat o si s'ha dit si volien opinar o com a usuaris que van a ser de les instal·lacions. Pues sí que se'ls ha demanat l'opinió, han estat representants dels dos clubs quan se'ls va oferir el que anava a ser el projecte i del patinatge, que jo sàpiga també. El patinatge, sí, doncs està el futbol, bàsquet i exacte, patinatge com a usuaris que anaven a futurs usuaris de la pista i que m'han proposat les idees per aportar-les després al tècnic. Una vegada que el projecte tingueren també a treballar patinatge, futbol i bàsquet a veure el projecte i en fi, pues, nos donaran a que estigui a la pista el més pronte possible. Sí, home, estaven d'acord i n'hi havia objeccions també. El que passa és que al final els projectes tècnics, si els diners són els que són,
se pot discutir a vegades poc, és dir, si el projecte està molt ajustat, si este projecte està superajustat, uno diu, pues jo volia un vestidor o una caseta per guardar balons, jo haguera volgut un no sé què, diu, tu ho has volgut, però en este projecte no entra perquè no pot entrar, és dir, perquè econòmicament està molt ajustat, és dir, entonces després també quan a consideracions tècniques pues poc n'hi ha que opinar també, te pot agradar més o menys, però el tècnic és el tècnic. Sí, i una altra qüestió, està previst en una pròxima fase o el disseny que se va fer permetix que després se pugui anar millorant la instal·lació en el sentit de fer-li parets, añadir-li vestuari, ficar canastes abatibles, en fi, totes les coses que... Està previst que quedeixin amb pressupost o molt d'això, és millor que puguin introduir. De totes formes, el que són canastes abatibles i tot això se presenta al projecte com una millora. Si a l'empresa eligen els números, doncs el millor. De totes formes, també el que són els vestidors en el que és el recinte ara mateix no cabrien. Tindria que ser un annexe, no podria ser en el mateix recinte. En quant a l'estructura, sí que pareix que va permetir després poder-ho cobrir. O sigui, poder cobrir els laterals. Alguna qüestió més? Molt bé, doncs passem a votació. A favor. A favor. I a favor. Se aprueba pues por unanimidad. Molt bé, doncs moltes gràcies, alta la sessió.